tu entens un objecte que hagi de tenir una forma tridimensional, pot ser un objecte bidimensional, Sí, per tant un paper és un objecte, sí. per tant considerem que aquest paper és un objecte, Sí. i si obrim aquest objecte? I si obrim aquest objecte i despatllem que aquest objecte conté la paraula objecte, És un objecte al quadrat? és un metaobjecte, Metaobjecte. o, en aquest cas, si ens estem remetent a l'obra de René Magritte, per exemple, CNC Pa, una pipa, no és una pipa, sinó que és una iconografia d'una pipa, una reproducció d'una pipa, una obra d'art. Si ens remetem a aquest punt de la història de l'art, aquest objecte ha deixat de ser un objecte per adquirir un estat superior, i és que és, en aquest cas, una obra d'art, de meta-art, que també ens pot remetre a què? A la metalingüística i alhora també a la poesia visual. Per què és meta? Perquè també la mateixa paraula objecte és en si mateix objecte etimològic i alhora objecte visual. Li he preguntat abans al ChatGPT què li semblava aquesta meva obra i la veritat és que me n'ha fet lluances. Per tant, tu deies que aquest paper era un objecte. A priori sí. Ara és un objecte? Continua sent un objecte? Sí. Subjecte de... Anava a dir múltiples interpretacions, però després de la que ens has donat, és que estava a punt de canviar el barret per això, perquè em començava ja a escalfar-se amb el cap, però tens tota la raó. Aquest objecte, en aquests moments, és ja una obra d'art, perquè la seva utilitat no és una utilitat de l'ús, sinó és una utilitat conceptual. Per tant, la seva utilitat és conceptual i ha passat a tenir una categoria superior de les que tenen els objectes utilitaris. Per tant, us recomano que guardeu aquest objecte perquè el dia de demà aquest objecte es pot transformar en quelcom molt i molt cotitzat. Ostres, doncs moltíssimes gràcies. Com recomanes que el guardi? Tal com venia o tal com està? Tal com venia, efectivament. Tal com venia, Ostres, ChatGPT deu flipar amb tu, no? Això no ho he portat jo. És teu? Jo no ho havia vist, estava aquí, Estava aquí. Bueno, sí, pertany a mi, sí, és meu. Ho he posat així d'estrangis, així... Aquest nedar en una paella té un doble sentit, no? Perquè per un costat és el nom del teu grup, però per què ens has portat una paella? A part de, per exemplificar que bé sona... Bueno, hi ha gent... Bueno, molta gent no em coneix, alguns que em veuran potser sí, però jo em dedico a fer arrossos i fer paelles. Dediques a fer arrossos, paelles... A domicili, sí. Llavors és el meu business i faig això, paelles i arrossades, i llavors pues, una mica ve d'això, no? O sigui, jo m'he passat moltes hores de la meva vida netejant paelles. No és només cuinar-la, sinó és després deixar-la impecable. Aquesta tindrà, jo què sé, igual ha fet 60, 80 o més arrossos, això. Llavors s'ha de deixar molt ben polit i presentar-ho bé. Que sembli com nova, no? Sí. I llavors, clar, jo quan estava impulsant o començant a fer les meves cançons, que encara no havia ni Swimming in a Pan ni res, però ja començava a haver cançonetes i cosetes, jo, hi ha un moment del dia, que és quan estic netejant una paella amb aquella aigua dintre, l'espuma i tota la pesca, doncs és un moment que a mi m'inspira molt i com que estic jo amb la meva intimitat començo a fer melodies i m'inspiro, vamos. Llavors és d'aquí una mica que ve això, no? Quan estàs allà
estàs com nedant dintre la paella, perquè estàs allà i així amb tota aquella aigua, aquella espuma, doncs Swimming in a Pan em va semblar un nom molt guai, molt guai. És que et veig així i em recorda limpiar cera, polir cera, Mira. i no sé què m'has portat. Vull dir, volia portar aigua per parlar dels tòxics, simplement aigua, que no tota l'aigua és igual, o sigui que també és important saber quina aigua hem de beure i tal, però el que he portat, com cada dia entreno i me poso això a les cames per entrenar, he portat una goma per entrenar, perquè, bueno, per posar aquí el punt de que moltes vegades tenim excuses per poder entrenar, i només amb això pots fer molts i moltes coses. Bueno, amb el teu cos ja podries fer moltes coses, però posant-te una goma a les cames i tal, fer sentadilles. Jo és que de la meva consulta no surt ningú sense dir-li que cada matí ha de fer 100 sentadilles. 100 sentadilles? Se tarden 2 minuts. A fer 100 sentadilles? Sí, Però són 2 minuts. Jo trigo 2 minuts en fer sentadilles, menys, però bueno, 2 minuts és posar-me una cançó i fer 100 sentadilles, comences per aquí. Després, si vols, entrenes, no entrenes i tal. Per això ja té una repercussió important i necessites només una goma. I quina cançó vols que et posem per aquesta demostració? No faré la demostració perquè porto un vestit i no... Si me pongo tonta lo hago, però no. Vull dir que al final és... Però, bueno, algo tan senzill d'això perquè per mi hem parlat de la nutrició, però és que el moviment, jo per mi va per sobre, de la nutrició. Va per sobre, inclús. Per mi el moviment va per sobre. Perquè crema, no? D'alguna manera el que ingereixes? Bueno, és la polipastilla de la salut. La polipastilla? Sí, el moviment. El moviment, sens dubte. O sigui, si menges malament i fas esport, tindrà menys repercussió. Si estàs passant una mala ratxa emocional, entrenes, ho veus tot millor. Si tens patologia oncològica i fas múscul, tindrà repercussió amb la teva salut. Per mi és, ja t'he dit, per sobre de la nutrició. Vale. I això, jo potser sentadilles no, però com funciona això? Bueno, és pots fer-ho amb tot, des de posar-te a les mans, fer d'allò, posar-te les cames aquí, posar-te als peus... I vaig fent així? No, fer sentadilles, sí, pots fer això també, Però no és el que... Però simplement que hi ha moltes excuses, a vegades no tinc temps, no tinc material, no tinc diners per anar al gimnàs, no d'allò... No, t'aixeques, te poses això als genolls, fas 100 sentadilles i ja comença. Ja veuràs que començaràs a picar-te. Bueno, pues ahora quiero hacer 20 abdominales. I després o sigui, al final és entendre que és tan senzill com això, relacionar-te amb el moviment que hauria de estar a la teva vida, vull dir. Què me'l deixaries? Doncs, bueno, he portat un llibre que és una mica com un tret d'identitat per mi, perquè és el primer llibre que he escrit i, a més, té un component molt personal, molt biogràfic, en aquest cas. Comparteixo una miqueta com el meu camí i aquesta experiència que et deia, no? Com des d'una necessitat de, hòstia, a qui li comparteixo això? No ho sé, doncs vaig escriure-ho i qui vulgui que ho llegeixi, no? I sí, és un llibre que té 2 blocs, una part biogràfica i una segona part de física quàntica, que és una mica el marc conceptual, teòric, inclús científic, et diria, que m'ha permès ordenar algunes experiències que he viscut. I llavors em vaig apassionar per la física quàntica quan la vaig descobrir. Em va obrir també com moltes portetes i m'encanta posar-me quàntic i entendre la realitat i a mi mateix, no? I a l'ésser humà des dels principis que m'està regalant avui en dia la física quàntica. A veure, pots ensenyar el llibre? I tant, sí, de fet, és un regal que porto per vosaltres. Però li tinc molta estima, que és un poema que el vaig escriure just quan es va morir la meva àvia. Diu, el cel està allà per abrigar-nos les llàgrimes, allà, lluny, infinit, tan proper, nodreix la creença, dilueix la Déu en l'horitzó interminable, clivella el temps i en la longitud inabastable el fa perenne. I l'emplenem de sants perquè tots hi caben i de déus posant nom a l'incomprensible. Allà, cobert d'anels i retrobades d'enamorats, caiguts a deshora, entrellaçats ja per sempre, entre cúmuls de vapor, formant dibuixos que ni els somnis. Em ploc a sobre i voldria remar amb els braços pel crepuscle, fins palpar i palpar-vos l'ànima vostra feta blau i feta eteri. Hem creat el cel perquè l'amor esdevingui orfe
mai, cap dia. He portat un llibre Ei, quin llibre? que es diu El camí de l'artista, que no és qualsevol llibre, perquè és una guia, un curs d'unes, em sembla que ella posa 12 setmanes. I és un llibre que t'ajuda sobretot quan estàs bloquejat artísticament o quan tens, no sé, tens les ganes de provar a fer alguna cosa artística, no? Mai has provat d'escriure, mai has provat de fer una cançó, ballar, el que sigui, i vols provar-ho. I ella t'ajuda a desbloquejar. Això sí que és una sorpresa grossa. Grossa, Sí, és un caganer de la grossa. de la grossa. No intueixo per on seguirà aquesta secció ara mateix, eh? Pues mira, Per què ens has portat la grossa? pues perquè jo tinc l'honor, puc dir, és una cosa anecdòtica dintre de la meva carrera, però tinc l'honor de ser la primera grossa. La primera grossa, la primera i única, quan vaig sortir jo. Després ja ha canviat molt, perquè això va ser el 2013. 2013? Sí. Com et truquen? Com... Mira, doncs és molt divertit perquè resulta que aquesta història no sé si l'he explicat. Crec que sí. Van fer, vull dir, havien escollit ja una grossa i estaven fent la prova i tal, i no els hi va acabar d'agradar. I llavors li van demanar a l'agència de models en què jo estava que volien una altra, i llavors me van dir: Maria, t'opciono per fer un anunci d'un capgròs. Pero entonces estos son, mira, te voy a dar uno a ti y yo me voy a quedar dos. Y entonces estos cerditos nos ayudan a reír. ¿Sabes los tres cerditos que uno construyó, venía el lobo, uno construyó de paja? No, de paja no. Uno construyó de... ¿Madera? De madera. No, se fue a tomar por culo. Y este es más gordo, más inteligente, lo construyó de piedra. Al loro con la energía lítica, la piedra. El simbolismo que tiene la piedra para el espíritu increado, el espíritu verdadero, la piedra. La piedra, hermano. Entonces, estos son los tres cerditos y se ríen. Mira, hacemos. Ay. Que m'has demanat que porti un objecte, a mi m'ha fet molta gràcia, dic, mira, doncs tenia diversos, un que te'l vull regalar, que és una eina de creativitat molt bona. Dius, jo tinc molts discursos, però el meu principal és la capacitat de solucionar problemes al final, no? Què és per tu la creativitat? Uau! Comences fort, no? No, Què és la creativitat? Ostres, doncs per mi és tot lo contrari a la toma de tierra. És Cuidao, que... toma de aire. És una manera de poder bufar... El Ferran Adrià deia que la creativitat és no copiar. La creativitat és no copiar. Per mi la creativitat és la capacitat de... O copiar molt bé, això també és creativitat. Sí, clar, per això, jo no crec que sigui una definició del tot i que la puc entendre, perquè al final creativitat com inventar, però per mi la creativitat és no copiar, deia ell. Però per mi no, per mi la creativitat és la capacitat de solucionar problemes de la forma més efectiva, més eficient, més econòmica, saps? Si tens un problema, pam! Saps? I ens portes un mini diccionari. Un mini diccionari com te'l vull regalar, perquè això a vegades estàs bloqueado, per exemple, i ets una paraula i a partir d'aquí pots desenvolupar... Quina t'ha sortit? La elle. Ha sortit la elle, que només era una pàgina. Però ara que ho penso, busquem creativitat, a veure quan trigues. Però... Ui, però la lletra aquí està molt petita. No tant, no estàs tan segat, tu, Bueno, les ulleres del cerca no les porto. Ai, a veure... O, per exemple, no, fes-ho tu. Vinga. És com el que tira el tarot, pues abro el diccionario. Libre. Oh! Que tiene libertad. Per un moment em pensava que m'havia sortit llibre. Això ja està, és la definició de llibre, és quien tiene libertad. Quien tiene libertad? Sí, suposo Una que el definició seu una mini mica... diccionari tampoc... Clar, la definició... A veure, prova una altra, que a mi m'encanta. Un altre, digues prou. Ja. Digues prou. Ja. Filo. El borde de un instrumento cortante.
Instrumento. Quin és el teu instrument? Quin és el meu instrument musical? Vamos a decir que sí. Pues d'objectes. El diccionari... Saps el que és això o no? No ho havies vist mai? És que m'has bloquejat amb els objectes, tio. Què és una clau anglesa? És una llave per afinar pianos. No ho havies vist mai? No. Quan m'has dit això de portar un objecte, jo si fos per mi hagués portat el piano. Que no, a mi la música sempre m'ha agradat, jo sé que a tu també t'agrada, saps? Que no ho havies vist mai? Pues sense això no hi hauria música, saps? Que és molt bàsica aquesta i tal, perquè les claus d'afinador poden arribar a valer pasta i a part van com modulars i tot. És un art que estic aprenent i disfrutant moltíssim. Mira, com jo amb l'art de presentar, i avui, en aquest programa, si algú tinc, obligat, dintre després de la improvisació i l'espontaneïtat que juguem, és presentar el nostre protagonista d'avui. Presentem el protagonista d'avui, Adrià Fernández, vingut des del cor de Palafrugell. On està la càmera? I amb moltes... La teva és aquesta. Doncs he portat això perquè a mi justament amb el que més m'identifico és amb això, amb el fet de presentar. Que estic molt orgullós de tu en el sentit de dir, ostres, les hores i hores que te passes presentant davant de la càmera, com no vens, sinó com t'exposes allà davant de la càmera i aguantes hores i hores i hores. És un art infinit, sí o no? Què és això? Aquest el porto sempre, no és que te l'hagi portat, però és una dent de tauró tigre. És una dent de tauró tigre? Sí. Recollida al sud de Maldives, a Fuamula, que és una illa que és coneguda perquè està plena de taurons tigre. Llavors, els taurons tenen la sort que no han d'anar al dentista, van canviant els dents de manera il·limitada. Llavors, les velles cauen i si tens la sort de trobar-ne alguna, la pots recollir i em vaig fer un penjoll d'això. I això et pot servir per tallar alguna cosa en algun moment? També, al principi quan vaig fer el collaret dormia amb ell i algun ensurt me vaig emportar a mitjanit a dir, hòstia, i alguna ferideta m'havia fet. Es veuen aquí una armadura... Puc agafar l'espasa? I tant! Sí, perquè, ostres, això de no haver-la d'esclavar com amb l'espasa del Merlí està calenta, eh? Segur. Està calenta. Sol, segur. Estava pensant que abans de parlar de música, sí, a mi m'agradaria parlar sobre la teva experiència amb la ruta dels càtars. Déu-n'hi-do. Vols que t'ho expliqui? Sí, sisplau. Bueno. Ostres, això és el més guapo que he fet a la meva vida, tio. El més guapo que has fet a la teva vida? Veus com n'hem de parlar? Sí, tio. Això m'ha... Devia ser 2015 o així. Estava en una frontera en la meva vida, en un espai de canvi, en un espai llindar. A mi m'agrada bastant com... o no sé si m'agrada, però sóc una persona que em moc bastant, que canvio bastant de pell, que canvio bastant de no sé, com és que just ho estaves dient. Moltes vides en una vida, no? Moltes vides en una vida. I a la vegada sóc una persona molt sentimental i em costa molt deixar anar. I precisament això m'ha dut a viure moltes vides paral·leles, moltes vegades. És com si anessis surfejant per diferents canals, no? I allò que en un estàs fent un ou ferrat i a l'altre estàs fent un concert i a l'altre no sé què, i en algun moment que això no ha sigut harmònic, no? Pues, hòstia, l'ou s'ha cremat, has arribat tard al concert, no has pogut acabar... No? Però quan això s'ha harmonitzat, que ha sigut amb el temps i amb la bona companyia també de la gent que ho ha comprès i que m'ha acompanyat i que m'ha estimat. He portat la dama, la reina d'escacs, la dama d'escacs. És molt simbòlic perquè per mi els escacs m'han marcat molt a la meva vida. I has jugat? Sí. Des dels 6 anys o 7 anys, no sé, jo no recordo ben bé. Jo sé que als 8 anys ja tenia un trofeu. Jo suposo que als 6 o 7 anys perquè el meu pare hi jugava, els meus germans grans també jugaven
i doncs jo també, la veritat. Llavors nosaltres teníem un bar a Bellcaire, som de Bellcaire d'Empordà, i teníem un bar al bar esportiu i allà era el club d'escacs de Bellcaire. I llavors, clar, la família doncs, era això. I se'm va donar bé i vaig jugar fins als 18 anys i als 16 doncs, vaig arribar a ser campiona d'Espanya, vull dir que... Campiona d'Espanya? Que prou bé, no? Ostres, doncs sí. Prou bé, però llavors als 18 ho vaig deixar, però radical, totalment, perquè era molta pressió. Era molta pressió. I també el que passa que en aquella època tampoc ja no hi havia gaires noies per jugar, sempre tenia que jugar amb homes més grans que jo i no em motivava. Jo a aquella edat ja volia sortir, anar a disco, i això d'estar hores entrenant els escacs ja no em motivava gaire. Però alguna cosa et deu haver aportat, no? Tota aquesta immersió en l'estratègia? Molt, molt. Jo en aquell moment ho veia com un... Per mi era com una obligació, no? Perquè, clar, hi tenia que dedicar molt de temps i ho veia que em passava molt. I ara, amb el temps, estic tan agraïda al meu pare que m'hagi encarrilat, encara que jo no volgués en aquell moment, als escacs, perquè m'ha ajudat moltíssim, moltíssim. Jo sempre tinc plan A, plan B, plan C. I, lògicament, això m'ha ajudat molt a treballar el pensament lateral. Pensament lateral? A veure un moment, Pensament lateral, o sigui, lateral seria una mica com obrir mires, no? Exacte. Com amb els cavalls que van amb això més tancat, no? És pensament lateral. Aprendre a mirar de diferent manera i veure solucions doncs, per tot arreu. I el que et deia, l'estil de vida creativa, i les collejas venen d'aquí, jo sempre dic que hi ha gent en modo gris o en modo colors, no? Doncs intentar que la gent de modo gris cada cop hi hagi més gent que passi al mundo color. Això de les collejas creatives, vull dir, com funciona? Me l'he de guanyar, la colleja creativa, o...? No, jo te la regalo. Me la regales? Jo te la regalo totalment, Però la meva colleja... Espera't, la meva colleja és així, són manyagues. Jo soc molt carinyosa. Són manyagues, sí. Ha sigut suau i tot? És carinyós, sí. Objecte. Sí? Què ens en pots dir? Jo crec que he portat una baralla de cartes, sé que sona típic, no és el més típic que m'encanta la cartomàgia, és a dir, és una cosa que em fascina. No és el típic que es sol fer en màgia de proximitat de primeres perquè la gent... el juego de les cartes, no? Hi ha molta gent, no? Els té com avorrides, no? Però jo crec que la cartomàgia a nivell nacional, a nivell espanyol, tenim un gran nivell de cartomàgia i, bueno, m'agradaria fer-vos alguna tonterieta. Vinga, som-hi. Bueno, no sé si coneixeu la baralla de pòquer o la baralla francesa. Hi ha cartes vermelles, cartes negres, piques, trèvols, diamants... Sí? La coneixes? Sí. Sí? Mira, si jo pregunto quina és la carta que val més en el pòquer, quina me diries? Ostres, un as... Però... Sí, els asos, no? Sense comptar els jokers, no? Digue'm prou quan tu vulguis. Prou. Per aquí? Les llenço? Sí. Val, mira. Vull que em digues si per aquí sota em veus algun as. Si per aquí sota veig algun as? Sí. No, no? No. Bueno, com que saps que sóc mag, potser et penses que els tinc per sobre. Tampoc, Tampoc, no? És a dir, si no estan per sobre ni per sota, per on te poden estar? Pel centre, no? Pel centre, sí. Més o menys per aquí, com que estem sols i necessitaríem un parell de dones, sí, mira, la dama de cors i la de diamants ens trobaran el primer as. És a dir, jo ja no tinc ni que fer feina, imagina't, mira. Jo els posaré per aquí al centre, només tinc que esperar. Ho has vist o no? No. A veure, posa'm la mà. Perquè mira, les dames... Sí, mira-les. Mira, sí, han trobat una carta. Sí, tu mateix. No em diguis que està aquí al mig. Tu mateix. No em diguis que està aquí al mig. No. El primer. No. Home, han trobat l'as de cors, No. Sí, el primer. Bueno, però que hem dit que n'hi havia 4, no? Ostres, no s'acaba aquí, això. No, anem a buscar el segon, mira. Digue'm prou? Prou. Va, mira. No està baix, òbviament. Just on m'ha esperat, el segon. No, espera't un moment. Falta la teva màgia. La meva màgia? Sí, mira, aixeca el dit un moment, mira. Te l'agafo, i el 8 de trèvol, sí, fixa't. Ara sí.
Però què n'és container? Apareix el segon, sí? El segon, però que encara no han d'aparèixer els altres? Sí, falten. Mira, el tercer pot aparèixer on tu vulguis, entre cometes, on vulguis. On jo vulgui, tipus a l'espigó? Bueno, tipus aquí, mira, aquest a l'aire, va. Hòstia! He tingut sort amb aquest. Has tingut sort amb aquest? Sí. I l'últim, mira. Ara sí, deixo que l'ageixis. On el vols? A sobre, a sota o al mig? A sobre. A sobre? Mira, a sobre. Ah, no, espera't un moment. No! Què em dius? Però... Això té... Ostres. Mira, vull que em posis les dues mans. T'ensenyo el de piques, Molt clar, sí? Espera't un moment. El deixarem aquí. No faré res raro ni ràpid, sí? Per distreure't. T'ensenyaré el de la trèvol, sí? Mira. Sí. Però ara farem així. I on te creus que està el de piques? Hauria de contestar el contrari del que No sé. La raó em diu el de piques. Sí. Clar, hauria d'estar aquí. Hauria d'estar aquí. Hauria Això seria d'estar aquí. la lògica, no? Això és la il·lògica. Però la màgia què és? Lògica o il·lògica? Il·lògica. No, la màgia és il·lusió. Saps per què? Perquè si bufes una mica, piques i trèvols estan aquí. I tu què tens? Jo tinc, clar... Cors i diamants, eh? No has estat atent. No estic atent. Sí, el que passa és que estic perdent paquets de lo concentrat que estic i no m'ha servit de res. Uau! T'he portat aquest regal, això és un obridor. Un obridor de la gastronòmica? De la gastronòmica, perquè els vins són per compartir. Llavors, i necessites un obridor. Llavors, aquí tens l'obridor perquè obris bons vins, que al final els bons vins són els que a tu t'agraden, sí. I que ho facis amb la gent que t'estimes. Molt bé, doncs cada ampolla cobre serà una mica dedicada a la teva salut. Que bé. Objectes, dic, perquè Objectes. Entenc que indirectament el teu quadre està parlant. No sé si has portat més objectes que parlin. Sí, intento parlar des de l'amor i la bellesa, com no intentar canviar les coses que desitjo que millorin profundament, però m'he donat compte que tenir la raó et pot fer molt infeliç. Tu prefereixes ser feliç a tindre la raó, no? Sí, llavors ja no es tracta de tenir la raó, sinó es tracta de mostrar el que sents i intento fer des d'una part estètica i que no sigui des d'un judici, sinó que sigui inspiracional i pacífica. I aquí, llavors, en comptes d'enfadar-me per tota la bessura que trobo, jugo amb la bessura, no? I la comparteixo. Mira, això és una petita instal·lació que he fet pel dia d'avui, amb cosetes que m'he trobat a la platja. A veure... Pots tocar, és interactiva. Sí. Ai, ostres! Mira, és que està apujat. Que ve per fases, això s'avisa. Claro. Quasi m'ho carrego. No. És tot casualitat. Això és un camping-gas. Anava a dir, sembla un camping-gas. Oxidat, que hi havia a la platja. A mi m'ha agradat molt per apujar escultures, no és molt útil. I llavors vaig trobar aquest vidre preciós, que ja té vida, que aquí és on dius, ostres, és del mar o és de la bessura? Igual ho poden fer a casa. Agafeu una ouera, o de fusta, i aquestes puntes que hi ha aquí les retallem, li tallem més unes orelles i només amb això, espera que em trauré l'anell perquè quedarà, espera't un segundet. Això és un altre tipus de titelles que no he dit i el faig servir molt, que es diuen titelles corporals, però jo no faig corporal, jo faig mans. Em pensava que diries, són les titelles que em surten dels ous. No, bueno, de fet, hi ha el segon espectacle que tinc, que parlo del primer home i la primera dona de l'univers, estan a nivell plàstic, són uns ous estrus, llavors tot va entorn dels ous. I hi ha un moment que hi ha una revolta, llavors quan la humanitat està endreçada surt aquesta ouera, no faré un spoiler, però sense fer-lo, i d'aquí surten uns personatges que ajuden al desenllaç. No sé si el pots... I és molt senzill. Acostar una mica a la teva càmera? Però si aneu al meu canal, Elena de Sola, YouTube. Elena con H o sí? Elena con H. Elena con H. Elena de Sola, YouTube, i podem veure aquest curtmetratge. Bueno, n'hi ha diversos. On es veuen altres...
on es veu un número que em vaig inventar, bueno, un número no, una explicació que em vaig inventar sobre un d'aquests personatges i sobre la IA. I també hi ha un canal, a YouTube mateix, hi ha tot d'entrevistes amb aquest. Aquest és reporter? Aquest és el Xatoboom. Durant la pandèmia, aquest és de la dreta, però aquest no és el Xatoboom, aquest és el nano. Aquests són els germans Boom del Circolant, que és un espectacle de titelles de diferent format que vaig estrenar el 2018 i encara està en actiu, perquè és que és molt catxondo aquest. El que passa, si jo estic present, no parla en ell. Ah, és o un o l'altre. O un o l'altre. Però, quan anava per la tele, pel carrer durant la pandèmia, que jo portava rotllo mujer orquestra, ¿vale? Jo agafava la càmera, com que vinc de la foto, agafava el plano, ell sortia, la gent a mi no em veia i et gravava tu. Hola, com estàs, Gerard? Llavors, jo el posava en ell al plano i l'entrevistat quedaven aquí, que a nivell visual és el que passa, no? I res, vaig fer uns quants vídeos per passar-m'ho bé i estan penjats a YouTube. I llavors els he portat aquests dos, que m'han donat moltes alegries i això que dèiem abans, no? Que durant la pandèmia jo necessitava crear, necessitava inventar, necessitava fer coses i me'n vaig anar. Això són unes arracades úniques, són fetes amb pedres de tamariu, són trossets de vidre, i les fa una joiera local que es diu Marina López, que té una marca que es diu Airi, Airi Jewelry, però Airi, i ella fa collarets, anells i arracades, això, amb pedretes d'aquí, que són vidres de colors. I per mi és una mica com un objecte que sempre porto a sobre, em dona molta sort, és molt lleuger, és com que és difícil trobar arracades que sentis que no les portes a sobre, i m'agrada molt aquesta idea de que aquests trossets de vidre venen d'un objecte que no sé quin és, però han acabat aquí i ara els porto jo a sobre, llavors cada cosa pot ser d'un lloc diferent. És una mica com la teva música, no? Una mica místic. I bueno, el meu objecte en aquest cas és aquest relicari, no? Ostres. On porto una part de les seves cendres. Aquí dintre hi ha part de les cendres de la teva àvia? Sí. Uau. Ostres. I, bueno, m'acompanya allà on vaig. Al costat del cor, a més. Al costat meu, sempre amb mi, perquè, bueno, en el meu cas, aquestes coses hi ha moltes maneres de viure-ho. Jo soc una persona que els inconvenients, els problemes, els he d'afrontar de cara, sempre. No puc mirar un altre costat. Llavors, a dia d'avui visc a casa seva. Em vaig mudar cap allà perquè tenia com aquesta necessitat d'absorbir tota l'energia que ella tenia i doncs vaig deixar el meu apartament i me'n vaig instal·lar a casa seva. I bueno, sempre la porto prop de mi perquè per mi és superimportant i jo sé que encara no està ella doncs, físicament, no? Que m'encantaria poder-la abraçar i tenir-la a prop i que veiés tot el que estem fent, però jo estic segur de que estic segur i ho tinc claríssim perquè és que jo parlo molt amb ella a sobre, o sigui que em veu molt de prop, m'acompanya en tot aquest camí, em protegeix i em dona tota la força que necessito, de fet. Mira, com que m'agraden molt aquestes coses místiques i les faig servir molt, espérate, porque no quiero que se caiga el coso. El coso, ¿viste? Ara. Yo pongo este. He portat un oracle. A ver, enseña a la teva cámara. Oráculo de la sabiduría para tomar decisiones en la vida. Libro y 52 cartas adivinatorias. Que fan 7. 52 fan 7. Ostres. Porto, no sabies ni per on t'estem anant. És que has dit 7 i dic, quina necessitat d'hidratar-me, tu. Sí. Vale, tenim el llibre i les cartes. Per on tirem? Pel llibre o per les cartes? No, el llibre es fa servir a través de les cartes. O sigui, no ficarem a llegir així aleatòriament un poema, que podríem fer, però no és el cas. Vale, doncs vinga. Llavors, què? Oh, que xules les cartes. Són precioses. Mira, això funciona, com hem dit, per prendre decisions, no? Per prendre decisions, però jo he de pensar en alguna cosa, m'he de concentrar... Però jo no sé si vols prendre alguna decisió o si només vols, per exemple, saber un consell del dia, perquè aquestes cartes tenen com, donen consell en relació a relacions, a propòsit, bueno, una mica tot, i depenent de si surt del dret o del revés,
tiene un significado u otro. Hòstia, com el tarot. Sí, aquí hay un poco de agua. Una mica d'aigua, sí. Pero espera, vamos a hacerlo bien, mira. Te la seco ràpid. Mira dónde, ¿te gusta cómo me he puesto aquí el coso este también? Molt estilós. Vale, podem preguntar moltes coses, però jo li he de fer la pregunta a les cartes, del plan, per exemple, com ens anirà aquesta setmana a Llafranc, Per exemple. per exemple? Sí, sí. I has Però d'agafar... potser, hòstia, preguntar-li com ens anirà ja que tenim línia directa amb els àngels, no sé, em sembla una mica... Clar, és com... No hi ha una... No puc ara agafar una carta per saber què he de preguntar? Només hi ha respostes. Seria divertit, anem a provar. Sí? Podem? Sí, de fet, espera, te les... Abro aquí. Sí, mira, aquesta que treu el... Doncs agafa-la i a veure com es surt. Mira-la. Com la mires? Estic donant-li a l'audiència vale. l'exclusiva. Heu vist el que m'ha tocat? No en tinc ni idea. T'ha sortit del revés. Ostres, què és? La encrucijada. La encrucijada. Pero del revés. Vale, vamos a ver. ¿Qué número es? El 13. Sin rima. La encrucijada... No da 7. No da 7. No da 7. Home, és que només faltaria ara tots els números així. La encrucijada. A ver, espera. Del revés. La encrucijada, el significado esencial de la carta es la hora de elegir. Te está diciendo que elijas la pregunta, no que ella te la dé. ¿Te acuerdas que has sacado en referencia a que dices, bueno, voy a sacar una, a ver de qué pregunto, ¿no? Pero ¿a qué hora? ¿A qué hora qué? La hora de elegir. Es ahora, aquí y ahora. Es la hora de elegir, pero ¿por qué dónde estamos? En la playa. Llafranc, és la hora. És un objecte. És aquest l'objecte? Ah, m'havies demanat? No, però me l'he portat. És aquest l'objecte. Aquesta brúixola. Aquesta brúixola... Què significa? Mira, molt noble. Porta, primer, aquí dibuixadeta porta la flor de lis. La flor de què? La flor de lis. La flor de lis? Sí. Vaig a posar seriosa per dir això, perquè... Posa't seriosa, posa't com vulguis. És muy serio. Tens les gafes del cerca, no? Veig també o no? Aquestes són la representació de Urban, la cultura urbana que va cambiar el mundo. Por un mundo más cordial, alegre, divertido, humano. I bueno, i això anem... Això és el meu cor. Representa el meu cor. I la meva ment. La mente en el corazón en la mente. ¿Y qué pasa? Que no funciona. No funciona muy bien. ¿Por qué? Porque funciona con supraconciencia. Supraconciencia, otra palabra inventada, que significa anar a l'adreça on et diu el teu cor. Encara que et sembli una bogeria, si tu tens foc per fer alguna cosa que realment sents que és bo pels altres, que no danya, que és bondadós, que ve dels bons pensaments, que porta bones paraules, que porta bon esperit, que porta bones accions, endavant. Bueno, això és perquè avui hem actuat en una residència a Barcelona i la portava al cotxe i dic, jo crec que és l'objecte ideal per portar aquí amb els companys de TV Costa Brava. Doncs aquest dibuix me l'ha fet la Maria de la residència Refugi d'Obreres de Barcelona, amb 93 anys. Vull dir, realment això t'arriba al cor i fa que dongui sentit a la feina que fas. I res, que estic encantat d'haver anat allà i que espero tornar-hi ben aviat, perquè això fa que la teva feina tingui sentit. Oi, quin bonic regal. Tu ja hi vas regularment, no? Sí, hi vaig un cop a l'any, però clar, en fem tantes que a vegades confonem els noms, és a dir, penses que és un nom, és un altre, però bueno, com aquesta ens emportem moltes sorpreses. Sí. Sorpreses com, per exemple, a la residència, sobretot, no? Gent que potser només amb la música els pots fer arribar a recordar i tu ets el hacker. Sí, exacte. No ho havien dit mai així, però es podria dir que sí, que la veritat que poder no se'n recorden del que han fet aquesta tarda, però després et canten totes aquelles cançons de tota la vida, com Mi casita de papel, ¿por qué te vas? Estando contigo me siento feliz. I et saben dir, els hi podries deixar el micro i farien tota la cançó sencera ells o quasi bé l'actuació. Mireu, escriu a mà i pinta en el mateix llibre. O sigui, els dibuixos que fa les pedres també estan... O sigui, aquí... I directament, vull dir, no... Directament. No t'equivoques... I
no canvio mai el tipus de dibuix perquè és el que necessito fer. Quin és el poema que ens llegiràs? A veure, aquest poema que us llegiré ara és com un camí que et marques tu mateixa davant la situació que pots viure en aquell moment i que et fa sortir de vegades d'un pou, una mica d'un pou, a vegades no, Es diu així, mira, camí. No tinc por de lliscar, no m'espanta la nit, sembla un somni i no vull tancar els ulls. Veig amor i amistat, la calor i el record estimat, el temps no els fa esborrar. Els ha fet més forts i encarats, la força de tots ells m'ha despertat, els meus pensaments lluitadors i estimats, amb més plens de vida a punt de caminar. Ara, més plens de vida a punt de caminar. Això va ser arrel de que una malaltia me va visitar i vaig plantar cara, vaig dir, d'acord, tu vens cap a mi, però jo això ho faré, m'ho trauré de sobre. I de moment escriure també m'ha ajudat, d'acord? I és una relació aquesta, quan dius d'aquesta malaltia que dius que et ve a visitar, suposo que hi aprens a conviure. Encara I tant. Estàs superada, encara hi convius? N'hi ha una que hi hauré de conviure tota la vida, però que no passa res. He buscat maneres de conviure que planto cara. I l'altra, doncs, possiblement en poc temps l'hauré fet a fora. I l'altra, aquesta és la que no vaig tenir... La primera me va sobtar una mica. Parlem de poesia, de malaltia? Malaltia. Me va sobtar una mica, però t'agafa, si no has tingut mai res, doncs, ostres, què passa? T'acabes de jubilar i te comença a sortir tot. Això molts de companys s'hi van trobant, malauradament, no? Però si tu hi plantes cara, no hi ha res que pugui amb una persona. Et puc preguntar contra què lluites? Primer contra el Parkinson, però el Parkinson el tinc dominat, crec, i l'altre contra un càncer, que també... Aquest és el que dius que estàs a punt de superar? Sí. Que bé. Suposo que sí. Molta força. En poc temps doncs ja el farem fora. Però el Parkinson? Sí, el Parkinson. Tu escrius a mà les teves poesies i a mà amb el teu llapis i els teus pinzells pintes en paper directe i en pedres. I això és un bon repte. Aquesta és la meva rehabilitació. La teva rehabilitació. La recomano a tothom, perquè jo vaig perdre la força del braç dret, tenia una lletra molt bonica i arrel de que vaig començar a perdre la meva lletra i tot de cop, que m'acabo de l'oli, què m'està passant, què d'allò? No sabia, no vaig mai relacionar-ho amb aquestes malalties, però malauradament era això. Què tinc que fer? Doncs escriure. Ostres, Anna, m'està passant alguna cosa que no m'havia passat mai. És que m'estic emocionant. No és un drama, No és un drama. Bueno, és sobretot aquesta actitud davant de la vida. És que és l'actitud. Tant per tu com per la gasolina que et mou, que és la teva creativitat. El que passa que hi ha molta gent, malauradament, molta gent que està malaltona i jo he pres d'aquesta gent. M'han ajudat moltíssim. He tingut, algunes ja ni són, però he tingut sobretot dues amigues que han sigut molt i molt fortes i l'actitud que han tingut han sigut autèntiques cavalles. Això també t'ajuda. Aprens. I a mi m'ha ajudat, sobretot amb el tema aquest de pintar les pedretes. Diu, ai, quin pols, si ho sapiguéssiu, agafava el pinzell a vegades i les coses que m'acauen, a vegades, perquè vas perdent la força, però ara com ho arreglo? No m'enfado, deixo anar un renec, que vigilar que n'hi hagi uns necs, perquè, ostres... Mira, sense por. Vinga, va, llegeix. Aquesta és la paraula. Llegeix-la, sisplau. Aquesta. Sense por. Li he plantat cara, li he dit adéu, em va envair sense soroll ni senyals, joc brut i maleït, ve per fer mal. He après a veure el món, la vida de les pedres, la parla del vent, el gel que crema per no ser valent. La paraula del nen petit que engrandeix el cor en un plec de mirades de petit trobador. Un plec de mirades? De petit trobador. De petit trobador. Jo quan tinc el meu net a davant, els meus nets, i me miren amb aquella corona, com no tinc que lluitar i tinc que ser... No? Tu amb la teva nena. He portat una boina, una gorra, que me va regalar amb la meva àvia quan era petit, perquè això, teòricament, abans d'això, la gent deu pensar que és un quipà dels israelis, però això és una boina que en el seu dia em cabia al cap. Que avui en dia ara aquí ja no em cap, d'això.
Això és part d'una vestimenta típica dels pagesos de Suïssa, dels Alps suïssos, que podríem dir que és el traje de los domingos, per dir alguna cosa. Deies que tens arrels, o que la part de la teva família es dedicava a la pagesia. Quan quedes per entrevistar a un jardiner o a un pagès, el que més por et fa és que et puguin deixar plantat. Però no ha estat el cas. I el més bonic és que saps que pagesos i jardiners acabaran trobant aquells brots verds que diràs, ei, això no ho podem. Bonus track, que estem ja. Bonus track. Mira, jo formo part d'una colla de carnaval que abans t'explicava, el Suquechungus, no? I en Barak va venir, el vas tenir aquí, i va obrir la porta a portar-te regals, i nosaltres estem portant també. Ostres, què serà? Saps el programa aquest que deia Arrelem? Arrelem, vale, sí. Que forma part de la indústria agroalimentària. Doncs també hem treballat el tema dels peixos aquí existents a la comarca i hem creat el Memo Peix i creiem que t'agradarà. No sé, això crec que no el tenies. Aprenem a jugar. No, no el tinc. A més, és a partir de 3 anys. Pues aquest és un cronòmetre en el qual a l'any 70 es van disparar els focs de Blanes. Aquí posa Castillo de Fuegos Blanes, 26 de julio del 1994. Bé, jo us he portat un objecte que per mi és important, no només no pel que és, sinó pel que significa, no? És la clau de la primera furgoneta que vaig comprar, a l'inici del projecte, al final, Ensenya'l aquí. És una clau vella, antiga, amb un clauer, suposo que ho haureu vist molts. És l'inici del projecte. He portat regals per tu. Com que regals? Home, i tant, ja que vaig a la tele, jo veig La Revuelta i programes d'aquests, i porten regals al presentador, jo vull portar-te regals a tu, també dels Suquechungus. I això que hem estat a casa dient, ai, m'he deixat una cosa, que te la farem arribar segur. Mira, el primer de tot és una bossa que ens sobràvem d'una edició que vam fer del curs de pasteres. De l'11ena, de fa 4 anys aquesta, eh? Mira. Sempre surt i fa molt estiu. Mireu, us l'ensenyem des d'aquí. Les ulleres dels Suquechungus. Ostres! Jo també les porto aquí a la butxaqueta. Ostres, això de ser David Broncano per un dia està fantàstic. Això, home, ara ja estem ficats en el modo. No, el dia de la presentació de Lo que música les porto, eh? 2 elements de la quina, el got dels Suquechungus, però això també acompanya a molts esdeveniments que fem. O sigui, la quina... Això fa molta festa major, també. La quina xunga, clar. Un element més que xungo, que és... Ostres! Que això sí que fa estiu, que és l'abanico, el ventall dels Suquechungus. Diu una invasió dels Suquechungus aquí al set aquest, eh? Mira, no m'esperava menys de vosaltres, de tu en representació de... Sí, no. Y traemos al consciente aquello que no vemos de buenas a primeras. ¿Y te acompaña siempre? Siempre me acompaña. Porque a veces buscamos respuestas y no las vemos. Las gafas. Ah, no, perdona. Aquí, bueno, esto es un mate. ¡Home! Sí, entonces yo me voy a cebar un mate, que es preparar un mate en directe, porque no he esmorzat encara. Vale. I esto es como sagrado. I ens ho pots fer tipus videotutorial per si hi ha algú a casa que digui viste, yo siempre quise hacer un mate, pero no sé por dónde empezar. Bueno, primero vas al súper, y compras hierba. Y ahora ya juegas bien al fútbol. Clar, això ho pren Messi, ¿no? Claro, sí. Por eso juega bien. ¿Qué? Del 1 al 10. Pues Leo Messi. Leo Messi. Un 10. Bueno. He portat això. Ep. Perquè vegis que sóc 100% argentina. 100% argentina. A veure, aquesta és la meva càbala. Sí. En cada mundial, abans de començar, me faig una foto, val? Amb la bandera, amb la gorra, i me faig una foto per publicar a l'Instagram o al Facebook, val? Doncs això per mi és, bueno, si Argentina continua guanyant, jo continuo fent la foto fins que, bueno, perdi, no? Però l'últim, per exemple, clar, vaig sortir amb les 3 estrelles, no? Diguem, guanyarem, i va anar bé, o sigui, tot el Mundial amb la bandera. Va anar bé, molt bé. Doncs escolta'm, Vero, com podem acabar el programa? Amb algo així, amb la bandera, aprofitant? Sí, si vols. Jo l'himne de la selecció argentina no me la sé.
Jo em sé... Jo no tinc veu per cantar, no? I un amic meu me va dir que no canto bé. Sí? L'agafa Messi, encara Messi, encara Messi, encara Messi, de Messi, gol! Campions del món, viste! Sí! Te surt bé,